奏です。ドルサイナはスペイン・バレンシア地方の楽器で、カタルーニャ地域のお祭りなどでもよく演奏されます。それではドルサイナ演奏をしばしお楽しみください。まずダンサという向こうでは子供たちも大人も交えてみんなで踊る曲をやっています。ですけど本番ですけど皆さんもご覧ください。Deixa lliure el rossinyol. Lleva la porta la gàbia i lliga el pardal del coll. I lliga el pardal del coll. Quan el foc refresca l'aigua i el gel la fa sabullir, i el gel la fa sabullir. Per curar el mal del mansà ens vindrà res de Madrid, ens vindrà res de Madrid.
Aquest curs, malgrat no haver acabat encara les classes, ens hem vist desbordats per l'extraordinària quantitat de treballs de molta qualitat. I malgrat les despeses que ha realitzat el nostre departament, adquirint una bona remesa de març, ha fet impossible presentar tots els treballs que per la seva qualitat són mereixedors de ser exposats ací. Com podeu comprovar, els targetons de l'exposició dels treballs presentats corresponen a les disciplines de dibuix, de primer i de segon, volum de primer i de segon, fonaments del disseny, tècniques gràfiques i ceràmica. Què puc dir-vos de l'alumnat que participa en aquesta exposició? Crec que les obres exposades ja ho diuen tot. Aquests xics, aquestes xiques, han vingut desenvolupant un sentit crític de valoració que supera llargament les expectatives previstes. Moltes sovint han fet una entrega sense rellotge a l'hora de realitzar els seus treballs, a una recerca de perfecció sense sostre. La naturalesa dels artistes sol ser perdida d'alguna manera especial. Saber corregir, reconduir, o simplement dir-li a un alumne que això no està bé sense provocar. Intentem fer-ho el millor possible que sabem dia a dia. I ara ens sentim realment orgullosos d'haver aportat el nostre granet d'arena per tal que el que tenim així exposat siga possible. A tots moltes gràcies. En esta exposición que se fa tots els anys, pues, tenen tots els drets. Cada any es supera d'una forma impressionant. I això és degut a una bona direcció del professorat i a una gran voluntat i ganes i il·lusions que té l'alumnat. Però com tot en la vida, ara esteu en aquesta fase meravellosa d'aspirar sensacions, educacions, conceptes tècnics, però plegarà un moment que és natural en l'educació del ser humà, que quan ja tinguem absorbit totes les ensenyances, tots els conceptes tècnics que porten els professors, i això es nota en la forma i en la direcció educativa, es dona aquesta que disfruta no solament el professor, sinó també l'alumnat. Notarem de repent que en la nostra evolució creativa que notarem de repent el vostre cos vos dirà qui eres artísticament? De tots els conceptes artístics que heu fet, qui eres tu com a artista? En aquest moment teniu que agarrar tota l'ensenyança que heu fet, passar-la per el filtro de la vostra personalitat i dir, este soc jo i este és el meu camí. I el dia que agarreu el vostre camí, aquest dia estos senyors ja no faran falta. I entonces sereu forts per mirar. Nosaltres és un plaer sempre estar així amb vosaltres. Jo sempre dic que n'hi ha dues exposicions que són les més fortes, les més emblemàtiques de Sueca al llarg de l'any. En fem unes quantes que són les de batxiller de l'institut i les de l'escola d'art. Avui estem tots plegats així, són els dos pilars artístics de Sueca i és una cosa que es fa un dia especial. Jo ja m'he passejat per l'exposició i m'he quedat, no sorprès, m'he quedat aborronat, de veres. La qualitat que transmeteu és brutal. Jo no soc tècnic en pintura, no sé dibuixar ni un peixet, soc bàsicament il·letrat pictòricament, però és que es veu que la qualitat és grandíssima. Donar-vos l'enhorabona a tots i cada un dels alumnes, als professors i als pares també, que se'l mereixen. Bé, jo m'havia preparat com tots els dies importants i com avui tenia el dolor de cap, no sé, m'ho apuntar, no sé, cosa que se m'oblida i he fet un xicotet parlament. Diu, jo venia content i quan he passat per la plaça m'he indignat quan he vist un cartell, una frase en un cartell que deia «Està en joc el futur». Quanta hipocresia i falsedat. Aquells que s'han jugat el futur a la ruleta o als daus del creixement sense mesura dels beneficis de la construcció i que han deixat milions de persones a l'atur, i els joves com vosaltres, sense futur, fent-los fora del nostre país, ara estan preocupats pel futur. És una barbaritat. El futur és massa important per a deixar-lo a les mans d'aquells que no creuen en una educació universal i de qualitat, d'aquells que creuen poc en les persones i molt en les finances i els bancs, d'aquells que obstaculitzen la creació cultural perquè saben del poder transformador de la cultura. Nosaltres, tots els que així estem, sí que creiem i amb força en l'educació i en la cultura, i amb vosaltres, els joves. I perquè creiem en tot això, estem convençuts que crearem un futur digne. Vosaltres sou imprescindibles. Sou una joventut
La sueca, en general, i vosaltres en particular, ben preparada, inquieta, reivindicativa, amb les idees ben clares. Disfruteu i creixeu interiorment, però també penseu en la força que podeu transmetre per canviar la societat, fent-la més justa. Aquesta exposició és un homenatge a vosaltres, els batxillers, als vostres pares, als professors i a tota la comunitat educativa. És un homenatge a l'escola pública, és un homenatge a la cultura. Gràcies pel vostre treball, continueu així. Sou... La veritat, estic perquè vull estar, perquè jo crec que no m'he perdut ninguna d'aquestes 8 edicions, fins i tot l'any passat ni l'altre. Jo crec que això va néixer d'una idea, d'una exposició que feien els professors a l'institut i algú va pensar, i per què això no ho mostreu a tot el poble? Per què allò que es fa en l'àmbit acadèmic, en l'àmbit docent, no pot veure tot el poble? Jo crec que d'alguna manera aquest esperit va superant-se any a any i el que estem fent així és justament això, el fruit del treball, d'allò que es fa en l'institut, en aquest batxiller artístic, és el que està veient-se avui així. Jo avui volia estar perquè, entre altres coses, n'hi ha alumnes meus als quals jo els donava educació física quan érem així de xicotets, mares i pares en els quals he compartit apes, amics, però sobretot volia estar perquè justament per això, perquè avui es nota així en Sueca la força d'aquesta joventut que va espentant, d'aquesta joventut que va espentant i que va gravant. I jo avui volia estar en aquesta joventut, en aquests xicons i xicones que d'alguna manera són més rics perquè en definitiva estan fent allò que ens fa més rics com a persones. Estan fent també, a la seva mesura, cultura. Moltes gràcies.